Grabando. Sí, ahora sí. Este fet un vídeo, Manolo. Ai, mare, que no dona testiga a edat. Que venís, que venís, que venís. Com s'ho està super tranquil·la. A sa nova. Vito, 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 puta mare. Mira, que barbaritat. Com estan d'alts, eh? Sí, és una locura, eh? Pues aixina de alt és el que pujàvem tots els dies, eh, la bici. No, a 3.000 metres no pujàvem. Ara ja estem a 3.000. No, quasi, quasi. Però em puja més a pressa, eh? A mi no m'agrada estar penjat així com si fos una pereta d'ahir de... De la llum. De bombella, eh? Sí que ni mala. Estem pujant, eh? Sí, però massa espaiet. Hauríem de pujar més a pressa. Joder, que he visto. Ara. Te mereixes, Manolo. Te mereixes. Se va, se va bien. Ale, ale. Que se arrib. Ara no me faràs una espritaeta, igual, eh? Que tu eres capaç.